El Teatre de Valldoreix posa el seu punt i final amb la lectura dramatitzada Porcel, a càrrec de Trini Sreuela, en una sessió doble de tarda i nit al cap de setmana del 14 i 15 de novembre. El grup de teatre Espiral vol homenatjar d'aquesta manera el desaparegut escriptor mallorquí que va residir els últims anys de la seva vida a Valldoreix. Un fragment de l'entrevista a mossèn Cinto Verdaguer, que la va representar fa un parell o tres d'anys a Lluís Humà i el mateix Baltasar Porcel. Nosaltres aquí tenim el Jaume Pla, tot un actoràs de categoria, i que comptem amb la seva com a Porcel, ell farà de Porcel, i l'Eduard Araujo, que serà mossèn Cinto Verdaguer. Després hi ha una peça que es diu Els dolços murmuris de la mar, i per últim una farsa, una cosa que jo desconeixia bastant de Baltasar Porcel. M'ha fet molta gràcia perquè és molt irònic i molt, té molta xispa aquesta farsa, que es diu El general, que té reminiscències del Ferrol, que ens va fer... És curta, i per incloure-la doncs amb aquesta triada de les tres peces, doncs ens va semblar molt adient. Nebuloses, amb placidesa, l'amor, la bondat, l'infinit, la dolçor, l'ànima. Esprits, germans del més enllà, germans ultraterrestres, veniu, veniu, esperits! Claritat, ho has sentit? Ara, escolti això, els vells em repugnen, la meva pròpia decadència física em fa fàstic i esglai. El diumenge, en comptes de recitar-los versos, els insultaria, els vomitaria a sobre.